Molt bé, petita, molt bé aquesta nena. Mira, deixa-la. Aquí te trobes que hi ha més arbres? Millor per aquí més amunt, no? Vine, Donald, que està més tapat, sí que no és molt tant. Bueno, doncs anem més cap a aquella... no sé. Donald, vine. Aquí? Sí. Vine, petita. Molt bé, maca. Que molla que està. Petita! Té caputxa aquest d'aixonsa? No té caputxa el teu? No me'n recordo que no en tenia. Què passa, aquesta patiua? Donali, vine. Donali. Collons, està plovent més, Donali, vine. Donali. Maca, vine. Molt bé, sí. Donali. Molt bé, maca. Molt bé. Ah, és veritat que es posava molt nerviós que s'ennuegava amb el menjar. Vine, petita. Donali, maca. Maca, vine. Mira-la. Què has fet? Porta un tronquet petit. Donali, vine. Vine, maca. Vine aquí. Cuca. Vine aquí. Seu? Vine. Diu, primer que s'aturi, no? Bueno, doncs perquè veig si la seqüència. Vine aquí, maca, vine aquí. Vine aquí, tu. Molt bé. Què diu aquesta patiua? Vine, Donali, maca, vine aquí. Molt bé, petita. Vull dir reconeixement del territori, Sí. No, vine. Aquí. Donali, aquí. Molt bé. Maca, vine. Vinga, amunt. Opa! Ja ens han vist les orques, tu. Vine, petita. No, per aquí no. Aquí no? Les herbes no, hi ha molta malesa. Massa complicat. Vine, maca, vine. Vine, tita. Donali, vinga, anem. Vine, maca. Ah. Mira. Hi ha un altre burro, ara. No? Molt bé. Donali, vine. Seu. Molt bé, maca. Molt bé, mullada. Ah, després que el més dur que és de passar l'assecador. Sí. Agafes tu la ruta o anem cap allà als cotxes o què et sembla? Ostres, ara sí que hem pillat. Per què? Bueno, Penso que estava menys molla, almenys assecarà una mica, jo crec. vols dir? Busquem alguna que sigui una miqueta més cobert. Com què? No sé, els arbres. No, però no vols que anem allà al cotxe? Que deies que ahir li feia angúnia passar pel costat dels cotxes? Si vols, podem.
Vine, Denali. Vinga. Molt bé, maca. Aquí, aquí. Vine. Vinga, Denali. Sí, com creu, Bueno. Més que creure com s'ho segueix. Vine, maca. Vine, maca. Denali, vine, petit, anem. Vinga. Està fent. Anem, va. Vine. Vine. Segueix, segueix. Vine, Denali. T'he trobat allà? Vinga, Denali, va. Pot haver trobat bolets i tot. Vine, maca. Vine aquí, petita. Vine aquí, Denali. Vine aquí. Seu. Seu, Denali. Seu. Joder, quina ganya que fot, tu. Quina què? Quina ganya. Què és això? Pues que fot un careto que... De què? Tot molla. Però és que no... Creu perfectament bé. La fem posar per aquesta escala? Denali. I que té a veure que creguem que estic molla. Denali. Vine, anem. Vine, maca. A poc. Vinga, amunt. Anem. Maca. Molt bé. Ja està. Ja té la dosi d'escales per avui. Apa, ja he trobat més abans. Clar, és que ara sí que està a la seva salsa. Anem més cap a l'herba? No sé, jo pagaria ja. Vols dir? Home, és que amb el temps que fa... Anem a fer una tapita, doncs. Una caca. Perquè des de la que m'ha fet a mi, Sí, des d'aquest matí. ens quedem allà a prop i veiem si caga. Ui, la manguera, ja té anat. Com la trinqui, aquí hi ha alguna cosa perquè s'hi ressega. A veure que funciona, no? Ja ha agafat un tronc d'aquells. Dona-li, caca. Ai! Ahir la vam recollir amb la corretja o sense la corretja? Recollir què vol dir? Denali, vine! Vine, Denali! Vine aquí, petita! Molt bé, aquesta petita, molt bé, aquesta petita. Molt bé, aquesta petita. Que sí, vine, fes una caqueta, Denali, va, vinga, fes una caqueta. Un riuet? Fas un riuet? Sí. Molt bé, aquesta petita. Molt bé, aquesta petita. Que sí que és maca aquesta nena. Que sí que és maca aquesta petiua. Uf, com està. Bueno, ara pensa que quan ella li vagi bé, que serà quan siguem dintre casa, bueno, podem anar primer al balcó, veure si s'espolsa allà, no? Té que anar per allà, que jo tinc els peus molls, també. Sí. Doncs anem al balcó, Vinga, a va. veure si s'espolsa allà. Anem. Vinga, Denali, anem. Denali, anem, pica petita. Adéu, Vinga, Denali. Ui, que ensopego. Adéu, Denali. Jo no puc mirar totes les coses al mateix temps. Vinga, Denali. A casa, Denali, a casa. No? Vine. Vine, Denali. A casa, vine, a casa. Oh, i ara què, Denali? Denali, vine cap aquí. Vine cap aquí, petita. A casa. Vine aquí, petita, Denali. Vine. Vine, maca. Vine aquí, petita. Vine aquí. Molt bé, aquesta nena. Molt bé, aquesta nena. Que és maca, aquesta petiua. Que és maca.